Bona nit. Finalment, un mes després, la línia R3 de Rodalies ha recuperat aquest matí el servei habitual després del robatori de cable a l'estació de Montcada Bifurcació del passat 12 de maig. Ho ha fet, però, amb alguns retards i amb els usuaris que encara van amb peus de plom per tornar a agafar el tren per arribar a Barcelona. Amb aquest titular comencem, però en tenim més. 300 veïns i veïnes vinculats amb la història del barri de Can Charlet de Canovelles s'han trobat aquest cap de setmana a la pista poliesportiva. Una reunió que ha servit per començar a recopilar les fotografies antigues que formaran part d'una exposició que vol recordar la història d'aquest barri. Caldes de Montbui ja és oficialment Vila Claveriana 2024, coincidint amb l'any del bicentenari del naixement de Josep Anselm Clavé. El compositor català té un fort lligam amb aquest municipi. De fet, un racó del poble el va inspirar per fer la seva primera sarsuela en català. I en esports, l'Orcla Bigues i Riells torna a ser d'hoquei lliga. Les jugadores de Bruno Alfonso es van imposar dissabte a l'Alpicat en el segon partit de la sèrie del play-off d'ascens, fent innecessari el tercer partit de desempat i segellant el seu ascens a la màxima categoria de l'hoquei patins estatal. Les biguetanes tornen a hoquei lliga just un any després del seu descens a Nacional Catalana. És dilluns 17 de juny. Comencem l'Info Vallès. La línia R3 de Rodalies ha recuperat aquest matí el servei després d'un mes d'incidències pel robatori de cable a l'estació de Montcada Bifurcació. Ho ha fet, però, amb alguns retards i amb els usuaris que encara van amb peus de plom per tornar a agafar el tren per arribar a Barcelona. Una jornada de prova que ha comptat amb les queixes habituals pels retards i pel mal estat habitual d'aquesta línia. Una recuperació del servei de la R3 que els usuaris viuen amb molta cautela i també molta resignació pels retards habituals que presenta aquesta línia de Rodalies. Uns retards que avui han tornat a ser la tònica general aquí, per exemple, a l'estació de Granollers-Canovelles, on els usuaris han celebrat aquesta recuperació del servei, però, com bé dèiem, amb molta cautela perquè són conscients que encara pateixen aquests retards i, per tant, han d'habituar aquesta rutina, la seva rutina, al fet que els trens arribin sempre amb retard. El retard aquest de 15-20 minuts sempre és. El que passa que l'avantatge, entenc, és que les persones que van a Barcelona ja poden fer tot el trajecte sense necessitat de baixar Montcada, de fer el bus. Penso que, com sempre, no te'n pots refiar dels horaris, vull dir, mai. Encara que siguin 3 minuts o el que sigui, i ara, per exemple, un dia absolutament normal, doncs de 12:50 passem a 13:09 i aquí ningú està estranyat perquè és això, la normalitat és aquesta, per desgràcia. Com tampoc estan molt entrats sobre els autobusos i tal, doncs normalment agafava l'R2, però em queda molt lluny, llavors se m'ha complicat bastant i doncs, últimament no he anat a la Barcelona per culpa d'això. Jo encara m'ha anat bé perquè a la meva part la podia agafar, però arribaven tard els trens, havia d'agafar potser el tren una hora abans i per poder arribar a temps al meu lloc. Uns usuaris que, de fet, ja havien establert una nova rutina amb tren, amb la R2, per exemple, també amb diferents busos o amb vehicle privat i que, per tant, avui doncs, han de canviar totes aquestes rutines que havien establert per tal de tornar a utilitzar aquesta R3 per arribar fins a la ciutat de Barcelona. Per aquest motiu han intentat donar un altre vot de confiança a aquesta R3. Després de les obres que van ser aquest hivern, encara és pitjor que abans. Bueno, suposo que després de quan acabin definitivament les obres, doncs millorarà, però no va bé aquesta línia, no. Em fa sentir com una estupidesa, realment, vull dir, perquè a ningú li preocupa, juguen amb el nostre temps. Realment s'ha de ser un militant per fer servir el servei públic, el transport públic, vull dir. Molt content perquè per fer podem quedar amb els amics. I teníem ganes també a tota Barcelona, i això és més fàcil i més còmode per fer-ho, no? No tenir que anar caminant fins a una estació que no... o fer-te esborda. Jo crec que s'havia d'haver solucionat més ràpid
i millor, però bueno, sí, al final serà solucionat. Uns usuaris de la R3, però, que són ben conscients també que aquestes incidències a la seva línia no han acabat, i és que a l'horitzó ja veuen aquest tall programat de cara al novembre per les obres de desdoblament entre Parets i la Garriga, i que, per tant, tornarà a afectar la normalitat d'aquesta R3, que avui ha reprès una certa normalitat. Doncs la línia R3 recupera aquest dilluns el seu servei habitual, com ara els explicàvem, després que Renfe i Adif hagin provat el recorregut aquest diumenge amb simulacions comercials, és a dir, sense viatgers, en el tram que hi havia afectat pel robatori entre Montcada, Ripollet i Fabra i Puig. Unes simulacions que, segons Renfe, han estat satisfactòries i que són necessàries per comprovar el bon funcionament de les instal·lacions de seguretat. Alguns trams no s'havien utilitzat des del passat 12 de maig, el dia que es va cometre aquest robatori. L'exalcalde de Caldes de Montbui i fins fa pocs dies eurodiputat al Parlament Europeu, Jordi Soler, deixarà el seu càrrec a l'executiva nacional d'Esquerra. Soler ha fet pública una carta a les xarxes socials en català i en anglès, en la qual explica que es tracta d'una decisió presa fa mesos, però que ha volgut fer efectiva passades les eleccions europees. Soler ha estat eurodiputat els dos darrers cicles electorals europeus i en aquesta carta afirma que les decisions preses en les darreres eleccions europees, quan Tomàs Molina va ocupar un lloc prominent a la llista del partit, li van produir una profunda decepció i han motivat la dimissió. Tot i això, agraeix al partit la confiança que des de 2007 i en diverses etapes li ha permès ser alcalde de Caldes, diputat, eurodiputat i secretari d'Exteriors al govern. A l'executiva del partit era vicesecretari de Relacions Internacionals. A la mateixa carta, Soler afirma que ara centrarà els esforços en trobar nous camins a nivell professional, però des de l'àmbit privat. Amb tot, seguirà militant al partit. I seguim a Caldes de Montbui perquè el municipi està acabant la segona fase que ha de permetre substituir els punts de llum de la població en lluminàries LED per guanyar més eficiència. Una mesura que també comporta un estalvi econòmic. La segona fase comprèn una part del nucli urbà i el barri de Can Maspons. El canvi culminarà quan s'hagi fet la tercera fase al barri del Farell. Aquests operaris treballen en un carrer del barri de Can Maspons, a Caldes de Montbui, canviant un punt de llum. Així ho faran en 142 fanals que hi ha en aquest barri, que són de vapor de sodi, per substituir-los per noves lluminàries amb tecnologia LED i telegestió. Què significa això? Telegestionats punt a punt. D'alguna manera, des dels serveis municipals, des de l'Ajuntament, l'enginyer pot controlar el percentatge de llum que emet cadascun dels punts de llum de Caldes, independentment de tots els altres. Per tant, d'alguna manera, ser molt eficients amb el tant percent de llum que emet un fanal en funció de les necessitats. Per tant, programar això encara ens fa doblement eficients, no només en el consum general, sinó en la capacitat de poder incidir punt a punt en el consum i en la quantitat de llum que s'emet a cada fanal. El canvi de tecnologia permet disminuir les emissions de CO2 i estalviar la factura energètica anual de l'Ajuntament uns 13.000 euros. Estem parlant que són, a més a més, inversions que venen subvencionades, per tant, de recursos que hem obtingut, de fons europeus. És una bona notícia per poder, doncs, evidentment, doncs, executar aquests fons també a Caldes de Montbui, perquè són, aquestes renovacions de lluminàries són costoses, aquesta és la veritat, però són molt agraïdes. Encara ens faltarà executar les del barri del Farell i, per tant, no haurem acabat de fer tota la renovació de les lluminàries. Estarem parlant que haurem dedicat al voltant d'uns 400.000 euros aquest any només en renovacions de lluminàries. L'actuació a Can Maspons forma part de la mateixa fase que ha servit per canviar 131 lluminàries al nucli urbà per apostar per un estalvi de potència i de consum. Els treballs tindran un cost total de 150.000 euros. La tercera i última fase del canvi d'enllumenat al municipi serà el barri del Farell. Tindrà un cost d'uns 250.000 euros i ja s'està treballant en la seva licitació.
La història d'un barri no la fa els seus edificis ni els seus carrers, la fa la seva gent. Ho tenen clar a Canovelles, on aquest dissabte s'han reunit gairebé 300 veïns i veïnes que en algun moment o altre han format part de la història del barri de Can Charlet. Ha estat en una retrobada molt emotiva a la pista poliesportiva, on s'han començat a recopilar les fotografies antigues que formaran part d'una exposició que vol recordar la història d'aquest barri. És una fotografia dels anys 60 al safareig públic de Canovelles, ara ja desaparegut. Les protagonistes, dones i nenes veïnes del poble, concretament del barri de Can Charlet. 60 anys després, els seus veïns s'han retrobat aquest dissabte a la pista poliesportiva del municipi. Tota una pila de gent que ha viscut aquí aquest barri, altres doncs, encara continuen visquent, altres han hagut de marxar a Granollers, les Franqueses, a altres puestos. I clar, doncs fa molts anys que no els vèiem i vam pensar que seria bo retrobar-nos. I començar a trucar amb un i el boca a boca. Escolta, digue-li a fulano, a on te viu mengano, que tens el telèfon de fulanita. I anar fent, anar fent, anar fent. Fins a aconseguir reunir 280 persones. Havien molts jugat anys al carrer, havien fet teatre, havien tot amb ella. Ella tenia, seu pare tenia una sabateria i el meu pare tenia una lampisteria que deien Can Castro i ella sabateria Mellado. A que sí? I ella pues, ha viscut en el barri també. Emocionant. A mi estic emocionat. Jo aquesta nit no dormiré perquè veig gent que feia tant que no és d'això i apenes no ens coneixem. I diu, sí, jo sóc de Can no sé què i tal. Doncs la il·lusió que et fa és gran. I hi ha molta gent que fa molts anys que els coneixem, que amb el nom es coneixem, perquè ja ara mateix no me'n recordo la veritat. I és aquí on juguen un paper fonamental les fotografies antigues. De quan vam fer la comunió, de quan anàvem a un col·legi que hi havia al carrer Ponent, hi havia el col·legi de les Bates Blaves, sí. I la majoria dels que vivim allà i havíem viscut, havíem anat a aquest col·legi. L'objectiu és poder digitalitzar-les, incorporar-les a l'arxiu històric i poder fer una exposició que recordi el passat del barri de Can Charlet. I d'un barri a una ciutat, la Federació d'Associacions de Veïns de Granollers ha celebrat aquest dissabte la seva festa de germanor. Una trobada per donar visibilitat als barris i, sobretot, unir totes les sensibilitats de la ciutat de Granollers. Aquesta vegada amb una protagonista molt especial. Diferents barris de la ciutat de Granollers s'han trobat aquest dissabte sota la porxada per celebrar la festa de la Federació d'Associacions de Veïns. Una cita que es va repetint d'uns anys ençà i que vol servir per una banda de punt de trobada de les diferents realitats i particularitats dels barris de la ciutat i per altra banda com a tret de sortida de la temporada de festes de barris. Bueno, les associacions de veïns de la ciutat és molt important, encara que jo diria que són molt importants. Pensem que si estan treballant pels seus barris, per millorar els seus barris. I si es millora els barris, sempre he dit jo que es millora la ciutat. La cita, doncs, es converteix en una amalgama de persones de llocs i edats diferents que comparteixen un mateix territori. I per això es dissenya una festa amb diferents activitats. Jocs per la canalla, de la mà del jugar per jugar, escacs, sardanes o música, entre d'altres. Aquesta vegada, però, la festa ha tingut una protagonista molt destacada. És la Mulassa de Granollers, que després de la seva presentació oficial no fa gaire, ha assistit a la seva primera festa. Per això, la Federació d'Associacions de Veïns ha reconegut la iniciativa i la feina de l'entitat L'Olla dels Pobres i la seva empatia amb tota la ciutat. La Mulassa va arribar en cerca vila fins al cor de Granollers i va ser la més animada però no la única protagonista. Sota la porxada i mentre grans i petits gaudien, una exposició donava a conèixer els diferents projectes que hi ha en marxa als barris i a la ciutat. Bueno, ara mateix estem en el projecte aquest de transformació verda de Granollers i, bueno, i en altres projectes. Llavors estem en comissions, per exemple, de treball o així com la mobilitat, en fi, pràcticament estem a molts jocs, o sigui, totes les coses que es proposen a l'Ajuntament sempre compten amb la nostra opinió i estem treballant conjuntament amb els projectes futurs i tot això de Granollers. A Granollers hi ha 17 associacions de veïns, de les quals una quinzena estan actualment plenament actives.
I també a Granollers, èxit d'assistents a la lluïda de Palou, una festa que va néixer l'any 2018 amb l'objectiu de fer poble i que enguany ha comptat amb més de 200 persones. La jornada ha estat dirigida a tots els públics i ha inclòs circ, música i un sopar popular. Més de 200 persones d'arreu de Granollers, però sobretot de Palou, han participat aquest dissabte a la Lluïda, una festa ja consolidada al municipi. La Lluïda és una entitat nascuda l'any 2018 amb l'afany de recuperar la Festa Major de Palou i crear un espai per fer poble. Després de tantes edicions, l'entitat pot afirmar que ho ha aconseguit. Bueno, la idea de la Lluïda ja des d'uns inicis, que vam començar el 2018, era la de fer poble, que hi hagués un punt, no, de trobada entre els veïns i veïnes de Palou, recuperar una festa major que s'havia perdut, no? Llavors, sí, la idea és que vingui gent de fora, però també que vingui gent del poble i que, bueno, i que ho puguem celebrar junts, plegats. Una festa que enguany ha arrencat amb un espectacle de circ i ha continuat amb el rigui d'Endemic Sound System per donar pas a un sopar popular. Després del menjar, la música ha continuat i ho ha fet amb el grup d'Osona Gresca Escavan. La nit l'han tancat novament els granollerins Endemic Sound i és que la Lluïda ha volgut apostar per fer una festa al màxim quilòmetre zero possible. Quantes més coses puguem fer des d'aquí, doncs millor que millor. També és veritat que tenim l'Endemic Sound, que és els que amenitzen amb la música. Les botifarrades són produïdes per una persona també d'aquí, de Palou. No són fetes de Palou, però són una persona que es dedica a això d'aquí a Palou. Vull dir que al final es tracta una mica de continuar teixint sinergies amb gent del poble i al final el resum de tot és que la nostra idea, que hi ha des d'un inici, és fer poble. La Lluïda, doncs, tanca un any més reafirmant el seu èxit al territori i l'entitat ja ha carregat els motors per preparar l'edició de l'any que ve. I a Caldes de Montbui, una trentena de comerços han omplert l'avinguda Pi i Margall en una nova edició de la Fira Botiga. Ha estat la 21a edició d'un esdeveniment que vol potenciar el comerç de proximitat. Mirar, remenar, conèixer les botigues del poble i, és clar, comprar alguna cosa si convenç. Ha estat l'objectiu d'una edició més de la Fira Botiga de la Unió de Comerciants Industrials de Caldes, una 21a edició que ha tornat a omplir l'avinguda Pi i Margall amb una trentena de comerços. La participació està sent molt bona, el bon temps que fa és un factor molt positiu i bé, estem tenint molt bona resposta. Esperem que sigui així tot el dia. Nosaltres venim moltes vegades, ens sembla bé, que és un lloc que podem triar i sempre comprem alguna cosa. Sempre que vengues tant, encara que no vulguem. Sempre diem... Sempre comprem perquè és una fira que, bueno... Que val la pena. Coses que val la pena. M'agrada molt, home, és una manera que la gent del poble coneguin els comerços, que hi ha molta gent que no els coneixen. Aquest any la fira ha portat diverses novetats, entre elles aquest videomaton, però també un circuit de karts, contacontes, un taller de pintacares i els tastets de l'agrobotiga de Caldes. Presentem un nou producte, aquí apostem bastant, que es tracta d'un tipus de vi gasat, val? Amb menta i flor de saúc, que està triomfant d'altra banda, sobretot a Anglaterra i al sud d'Espanya, i el volem, bé, hem vingut aquí a promocionar-lo. Caldes van passar un moment de crisi després de la pandèmia, el comerç van treballar molt durant la pandèmia i ara es mereixen, doncs, que la gent aposti per el comerç de dins del poble. Si no ajudem els pagesos o els industrials de la nostra zona, penso que anem malament, sinó al final tots acabem comprant a l'Amazon, a l'IKEA i al Decathlon. I sembla que el missatge va quedant, perquè cada any la fira ha anat creixent tant en nombre de comerciants com de visitants. Precisament a Caldes de Montbui ja ha començat el compte enrere pels 30 anys d'Escaldàrium que es compliran el proper 14 de juliol. Els organitzadors de la festa amaguen cada dia un domàs en un punt de la població que la ciutadania ha de trobar. Les novetats d'aquest any encara no es coneixen, però sí que se sap una de les novetats de l'any passat que es repetirà. Us ho expliquem a continuació. Són imatges de l'Escaldàrium de l'any passat, una edició que va tenir una gran novetat que en aquestes imatges no és perceptible. Va comptar per primera vegada amb l'ús de l'aigua termal, una mesura a la qual s'hi va arribar per la situació de sequera i que repetirà aquest any. L'aigua, vull recordar que es brolla de manera natural,
i segueix el seu curs, se'n va a la riera. L'aigua que tirem nosaltres, tant per el Templarium, com l'Escumarium, com l'Escaldarium, també segueix el seu circuit natural, nosaltres la llencem, se'n va per llambordes avall i torna a la riera. Per tant, l'únic que fem és endarrerir el cicle de l'aigua. L'aigua termal també s'utilitzarà al Templarium i a l'Escumarium. L'experiència de l'any passat, tot i que els dona més feina, els va servir per comprovar que és possible extreure aigua termal de la Font del Lleó, refredar-la i fer-la servir durant la festa. Amb la qual cosa, tornarem a omplir dipòsits d'aigua dies previs a l'Escaldarium, deixarem refredar aquesta aigua, i aquesta aigua és la que tirarem tant pel Templarium com per l'Escumarium com per l'Escaldarium. La decisió l'ha pres tota la comissió de l'Escaldarium i els bombers són els encarregats de l'aigua de la festa. L'aigua que recollirà i s'utilitzarà durant la festa del foc i l'aigua representa només el 20% de l'aigua que brolla en un dia normal a la Font del Lleó, sense efectes per la resta d'usos que Caldes dona a aquest recurs natural. I el Museu de Ciències Naturals de Granollers ha celebrat aquest diumenge el Dia de les Papallones. Ho ha fet amb una passejada per Marata amb la participació de persones de totes les edats que han pogut aprendre els secrets d'aquest insecte de la mà dels experts. Identificar papallones com aquesta ha estat un dels objectius de la trobada que el Museu de Ciències Naturals de Granollers ha organitzat aquest diumenge a Marata, una activitat que ha reunit a persones de totes les edats que han tingut l'oportunitat d'aprofundir una mica més en els secrets que amaguen aquests insectes, un dels pol·linitzadors més importants. Tots els insectes tenen la seva importància perquè molts tenen funcions molt importants en els ecosistemes, i en el cas de les papallones, la pol·linització, que és un treball que fan per nosaltres molts insectes i que no tenim en compte, no? I que avui dia, doncs, les papallones estan en declive, han perdut molta part de les seves poblacions per culpa del tractament que nosaltres fem als camps, per culpa del canvi climàtic també, per culpa de moltes coses, i que les hem de respectar i les hem de conèixer, les hem de protegir. La sequera de l'últim any ha provocat una disminució de la població de papallones, però ara les pluges d'aquesta primavera sembla que estan provocant una millora de la situació. Tot plegat ho analitzen les persones voluntàries que participen al projecte de seguiment de les papallones diurnes que coordina el Museu de Granollers. L'any passat la sequera es va notar molt, aquest any per sort la primavera ha vingut molt plujosa o força plujosa, i en aquest moment, per exemple, tenim, crec que veurem forces papallones perquè la població els insectes tenen l'avantatge també de que quan les condicions són bones recuperen bastant fàcilment el seu estat inicial. Ja fa 12 anys que el Museu de Ciències Naturals de Granollers celebra el Dia de les Papallones, una jornada impulsada pel mateix museu. Caldes de Montbui ja és oficialment Vila Claveriana 2024, coincidint amb l'any del bicentenari del naixement de Josep Anselm Claver. El compositor català té un fort lligam amb aquest municipi. De fet, un racó del poble el va inspirar per fer la seva primera sarsuela en català. Aquesta placa proclama des d'aquest dissabte Caldes de Montbui Vila Claveriana 2024. La Federació de Cors Claver ret així homenatge a Josep Anselm Claver en el bicentenari del seu naixement. I ho fa al Passeig del Remei, l'espai on Claver es va inspirar per escriure la primera sarsuela en llengua catalana titulada L'Aplec del Remei. Avui descobrirem una placa que commemora aquesta efemèride, també el fet d'aquest indret, no?, que sigui escollit, no?, perquè és l'escenari de la sarsuela, i no només això, sinó que entregarem un diploma que acredita que la vila de Caldes és la vila claveriana de tot Catalunya, de la que tots els municipis, les localitats, doncs, en som una miqueta, doncs, coneixedors de la tasca que té cultural la vila de Caldes amb el món del cant coral. El mateix dia, l'Espai de Can Rius ha acollit el concert Claver 200, un espectacle que ha comptat amb la participació del Cor La Poncella de Sant Feliu de Codines, la Coral La Flor de Maig de Ripoll i la Societat Coral L'Aliança de la Garriga,
tots grups convidats per la coral del centre de Caldes. Avui hem fet aquest acte senzill però sentit amb les diferents corals amb qui col·laborem, amb la coral de Sant Feliu, amb també la coral de la Garriga, la coral de Ripoll. Agafem aquest relleu de la vila de Ripoll i ens convertim en vila clavariana i hem instal·lat la placa que fa la commemoració d'aquest any emblemàtic i que també explica exactament això, no? Que Caldes de Montbui és vila clavariana i que aquí, en el mateix Passeig del Remei, Anselm Clavé es va inspirar per escriure la primera sarsuela escrita en català. Un concert que ha deixat així de plena la sala de Can Rius. I aquest diumenge, dalt de l'escenari de Can Palots, l'Hogar Extremeño ha presentat el seu nou espectacle, una obra amb un fort caràcter folclòric que agafa el relleu de Nuestras Raíces i porta l'essència d'Extremadura un pas més enllà, a través de la música, el teatre i la dansa. A ti, tierra querida, quiere cantarte mi corazón. Con el murmullo del viento, con el arroyo y la luz del sol. Música, teatre i dansa dalt de l'escenari de Can Palots i un fil conductor, l'amor entre dues persones, un territori a Extremadura i una feinada increïble per fer possible Romance Extremeño, el nou espectacle de l'Hogar Extremeño de Canovelles que va deixar tothom amb la boca oberta. Una quarantena de músics, actors i ballarins van pujar dalt de l'escenari per donar vida a aquesta història d'amor que el públic de Can Palots, amb la sala plena a vessar, va poder seguir a través de les coreografies i les jotes, fandangos i rondalles. Capítol a part també el vestuari i la caracterització dels actors. Pràcticament dues hores d'espectacle de qualitat, amb una posada en escena molt acurada que el grup de cors i danses Porque Somos Asina va treballar amb tot detall. El Romance Extremeño de Canovelles es podrà veure de forma íntegra a BOTV el pròxim 24 de juny, dia de Sant Joan. La Clau de Sol, l'Escola Municipal de Música d'Aiguafreda, ha celebrat aquest dissabte el concert final de curs i també els 20 anys de la fundació d'aquest centre. Al llarg de la tarda, els diferents alumnes han mostrat a familiars i amics tota la feina que han estat fent durant aquest últim curs. Ells i elles són alguns dels alumnes que han participat en el concert de final de curs de l'Escola Municipal de Música d'Aiguafreda. Com tots els anys, han exposat davant d'un públic molt atent tota la feina que han estat fent al llarg del curs. Enguany, però, es tracta d'una data especial, ja que l'escola està d'aniversari. Enguany estem celebrant el 20è aniversari de l'escola. Fa 20 anys doncs, ens vam animar a presentar, jo i la meva parella, a presentar un projecte a l'Ajuntament d'Escola de Música i va ser benvingut i vam començar doncs, a treballar amb el tema i bueno, amb paciència i esforç vam aconseguir que fos una escola autoritzada i aquí estem. Aquests 20 anys d'Escola de Música han donat l'oportunitat a molta gent de formar-se en el món musical. Aquest curs són una quarantena d'alumnes els que han volgut formar-ne part i els que, juntament amb els professors i l'Ajuntament, han fet possible el seu funcionament. Nosaltres tenim diferents formacions a dins de l'escola. Tenim una coral, fent cançons de coral, que cantaran. Tenim un conjunt instrumental de nens, que tocaran cançons de grup. Tenim una orquestra amateur, a partir dels 12 anys, que hi ha molts adults que també tocaran. El quartet de flautes, que també tocarà. El grup de llenguatge dels més petitons que també participaran fent una cançó amb instruments o xilòfons i això.
i bueno, doncs, preparem durant el curs, anem preparant cançons i ara, a final de curs, doncs, les ensenyem totes. Un cop acabat el concert, tots els assistents han pogut gaudir d'un sopar plegats i finalment s'ha deixat el micròfon obert a tothom que volgués participar tocant el seu instrument en grup o bé individualment. A les Franqueses del Vallès, l'Ateneu Popular La Tintorera ha celebrat aquest dissabte la seva tercera festa de primavera. Tot i que enguany l'esdeveniment s'ha celebrat a l'estiu, la jornada ha volgut mantenir la mateixa dinàmica habitual i, per tant, no hi ha faltat música, dansa ni gastronomia. Amb un taller de danses del món, així és com ha celebrat l'Ateneu Popular La Tintorera la tercera edició de la seva festa aquest dissabte a la plaça Joan Sempere i Torres. Una festa que ha arrencat amb aquesta activitat a càrrec de l'associació Passar el Pas, però on tampoc hi ha faltat la música i la gastronomia. Vam començar fent la festa com a festa de primavera, aquest any hem anat una mica més tard, llavors diem que és la tercera festa, no? Ja fa 3 anys que estem oferint aquests concerts i sopar popular durant aquesta època. De fet, la idea de la Festa de la Tintorera també està alineada amb el que al final passa a l'Ateneu, no? Que és oferir aquesta cultura lliure i de proximitat, diem nosaltres. Enguany, els encarregats d'animar la jornada han estat els Entre Dos Carrers, un duo francesí i granollerí que ha dut versions de cançons conegudes com l'Empordà o Camins de Sopa de Cabra. Tot per fer venir ganes del sopar popular i del concert de Laura Garriga, que ha presentat a la festa el seu primer disc, Parla'm de tu. Qui enguany ha clos la nit ha estat la música dels punxadiscos Pedetes, una sessió de ritme que ha servit a la Tintorera per tancar la festa, que consideren que ja està consolidada al municipi. Podríem dir que hem consolidat aquesta festa que té lloc a la primavera-estiu i sempre sortim al carrer, doncs, això, almenys durant aquesta festa, però també estem presents a la barra de Festa Major de Corró de Vall. Llavors, de moment, tenim aquests dos objectius a nivell de fer oferir cultura també a fora, a plaça. Però, òbviament, la Tintorera creix i no ens tancarem a possibilitats que puguin sortir durant el curs, per tant, no ho sabem. Esperem repartir i celebrar la quarta, això sí. El director barceloní Pol Rodríguez ha visitat aquest dissabte al cinema Edison de Granollers per parlar sobre Segundo Premio, la seva última pel·lícula. El film codirigit a Misaki La Cuesta neix de la història del grup musical Los Planetas, una història però que reescriuen amb un toc personal. Los grupos son pura química. Cumplimos 27, que es la edad en la que dicen que se mueren todos los rockeros. Para que un grupo sea bueno, tiene que ser como su ciudad. Y es que Granada es la única ciudad con nombre de bomba. Segundo Premio no es una película sobre el grupo musical Los Planetas. O al menos, no només. I és que els directors Isaki La Cuesta i Pol Rodríguez han volgut anar més enllà del biòpic i han experimentat amb les possibilitats que ofereix el llenguatge cinematogràfic. Té aquesta construcció d'escenes en principi inconexes, però que aboguem perquè l'espectador vagi unint-les i vagi fent-se la seva pròpia pel·lícula. Llavors no és una pel·lícula sobre els planetes, ja ho diem. És una pel·lícula que es basa en la realitat dels planetes, però aquesta realitat nosaltres l'anem modificant perquè cadascú agafi part d'aquella pel·lícula que més li interessi. Una reconstrucció personal que el públic del cinema Edison ha pogut compartir amb el codirector barceloní en finalitzar la sessió. Durant el col·loqui, els assistents han pogut conèixer curiositats com que les escenes musicals es van gravar en directe, fet que va requerir buscar músics professionals per als papers principals. El film ha recollit diversos premis al Festival de Cinema de Màlaga, entre ells a millor pel·lícula i millor direcció. Aquesta xerrada s'emmarca dins la programació regular de la sala, que ara ja comença a escalfar motors pel cinema fresh, un seguit de sessions de cinema a la fresca que se celebraran els dimarts de juliol al Parc Torres Villà. I encara a Granollers, divendres a la Sala Tarafa es va fer entrega dels premis del concurs Videomat, un projecte realitzat per la Federació d'Entitats per l'Ensenyament de les Matemàtiques a Catalunya, en el qual alumnes de qualsevol territori de parla catalana van crear vídeos on responen preguntes que posen de manifest les aplicacions de les matemàtiques o la seva presència en l'entorn. En aquesta edició, que s'ha tornat a celebrar després de 2 anys d'aturada, s'han presentat 43 vídeos de 16 escoles repartits en 4 categories diferents.
en diem videomat, concurs de videomat, però l'important no és el concurs. L'important és el que es fa abans de fer el vídeo. Com es plantegen les preguntes, com es plantegen la resolució d'aquestes preguntes, com aconsegueixen arribar a una resposta final, aquest és el procés. El que diem és que proposem una activitat no per aprendre matemàtiques, sinó per fer de matemàtics. De seguida el temps, abans però apuntarem ja el Miqui Güell amb els titulars d'esports que veurem d'aquí uns minuts. Miqui, avui tota l'atenció posada a Bigues i Riells. Sí, perquè l'Orcla Bigues i Riells ha aconseguit l'objectiu que s'havia marcat aquesta temporada, que no era un altre que l'ascens a Hockey Lliga. Les de Bruno Afonso es van imposar en el segon partit de la sèrie del play-off per l'ascens a l'Alpicat per 2-3 i d'aquesta manera van fer innecessari el tercer partit de desempat i van certificar l'ascens a la Hockey Lliga. Una temporada de 10 que les biguetanes han rubricat amb aquest ascens. I també començarem a escalfar motors de cara a la Granollers Cup 2024, una 24a edició que ha estat presentada avui al migdia a l'espai BMG del Palau d'Esports. Una 24a edició, a més, de rècord, amb 468 equips participants, o el que és el mateix, 44 més que en l'edició de l'any passat. Doncs veiem tot això i més d'aquí uns minuts. Sembla mentida, eh? Ja ha passat un any, eh? Ja tornem a parlar de la Granollers Cup. Abans, però, imatge del dia, fotografia avui de Miguel Ángel Ciudad, des de Cardedeu, amb aquest arbre, aquesta silueta, aquest arbre, aquestes... Anava a dir, això és una mica foto de western, eh? Sí, no ho sé, tu sempre vas més enllà, eh? Té un aire de western. Sempre fas aquests anàlisis tan profuns. I fixa't, no m'havia fixat en la silueta d'aquest ocell aquí, eh? Amb l'ocellet, eh? Fixa't en el detall. Que maco. La veritat és que una bona composició. Ben roig, eh? I senyal de calor, eh? Molta calor que ha fet avui, eh? Avui ha començat, sí, però bé, tu ja saps que a mi la calor m'agrada. Per això m'he tret la jaqueta, eh? Sí. M'he tret la jaqueta per la calor que fa, eh? La veritat és que sí, i aquí el plató de calor també hem de dir que em fa bastanta. Vinga, doncs, a la informació del temps. Hola, què tal? Ha començat la setmana ja amb calor i amb xafogor i, com no, aquests darrers dies d'escola, d'ensenyament. D'aquí a poc molta gent ja tindrà vacances, com no, tothom pendent, de platja, piscina, està en remull, i els propers dies podem dir que flotadors i tot el que tingui a veure amb l'aixopluc per aquesta calor, doncs serà necessari. Fins ben bé el dijous. A partir d'aleshores sembla que punxarà una mica aquesta temperatura, però el que podem dir, com a mínim també, com dèiem, fins al dijous, és que hem de suar la cansalada, sobretot el que farà és xafogor, una temperatura que tampoc és que s'hagi de desbocar. I tenim la sensació, molta gent té la sensació, que enguany, almenys aquests primers 17 dies de juny que portem, estan sent una mica més frescos que no pas l'any passat per les mateixes dates. I mireu, a moltes poblacions sí, però no a tot arreu. Per exemple, en el cas de Barcelona, Tarragona, Girona, aquest any ja hem tingut força dies de més de 25 graus de màxima, que consti des de l'1 fins al 17, que som avui, però és que l'any passat van ser molts més dies els que va fer aquesta calor. Per tant, en aquestes tres ciutats, Barcelona, Tarragona i Girona, enguany està fent una mica menys de calor que no pas el juny de l'any passat. Però en el cas de Lleida, o per exemple a Tortosa, també a Manresa, si fa no fa són els mateixos dies. Per exemple, a Lleida, enguany portem 15 dies de més de 25 graus, avui hem arribat gairebé als 35, i l'any passat eren 16 dies, per tant, no hi ha hagut una gran diferència. El que sol passar a Catalunya, que la cosa va per barris, si parlem de temperatura, si parlem de vent, o sobretot si parlem de pluja, perquè en algunes comarques tenim una sequera encara molt i molt evident, que els arbres ens deixin veure el bosc. De moment, al llarg del dimarts al matí, de pluges no n'esperem. Continuarà la sequera, sobretot al sud del país, però això sí, amb alguns núvols que estaran arrapats a la Costa Daurada. També hi haurà alguns núvols a la Costa Brava i al matí, que serà més aviat suau, ja una mica xafogós arran de mar, amb alguna temperatura, a cas de Tarragona i Barcelona, que no baixarà dels 20 graus. La tarda del dimarts, doncs una altra vegada ventosa, sobretot al sud de Lleida, aquesta marinada alta. Els núvols escassos, no s'espera pluja el dimarts a la tarda, alguns núvols més gruixuts, si de cas, al Pirineu lleidatà. I la temperatura fins i tot pujarà una mica més, per tant, ja seran molts els valors entre els 30 i 35 graus.
I el que dèiem, arriben canvis en vista sobretot el dijous, amb els núvols molt més gruixuts, dijous fins i tot amb alguns moments de pluja, i el dimecres, de fet, doncs ja serà un dia que s'anirà carregant, però sobretot el que tindrem és molta xafogó. Que vagi bé! Obrim els esports i on ha pujat la temperatura i de quina manera ha estat a la pista de l'Alpicat, on les jugadores de l'Orcla Bigues i Riells han aconseguit aquest cap de setmana l'objectiu que s'havien marcat aquesta temporada nacional catalana, que no era un altre que tornar a la Hockey Lliga. Les biguetanes necessitaven guanyar per evitar el tercer partit de desempat i així ho van fer, 2-3 a la pista de l'Alpicat. Eufòria total entre equip i afició en acabar el segon partit de la sèrie al pavelló municipal Antoni Roura d'Alpicat. L'Orcla Bigues i Riells es va imposar dissabte al conjunt local per 2-3 i d'aquesta manera s'assegurava l'ascens a Hockey Lliga, una temporada justa després del seu descens. Tot un èxit per un equip considerat com a favorit des del principi a Nacional Catalana i que ha fet bons els pronòstics amb una temporada de 10. Eufòria pura, vull dir, la veritat és que portem tot l'any desitjant aquest moment i ara és com que només vull celebrar-ho amb tota l'afició i és que crec que ens ho mereixem, crec que ha sigut un any molt complicat, l'any passat ho va ser més encara i tornar on creiem que hem d'estar i vam dir, posaríem el Bigues a l'Hockey Lliga un altre cop i ho hem fet. Uf. Que son las sensaciones desde el día 6 de mayo de la temporada pasada que hemos bajado. Hemos pasado muchísimo este año y medio. Bueno, yo sobre todo contento y feliz por el club, porque creo que ha regresado donde nunca había de haber dejado de estar. L'Orcla Bigues i Riells ha estat l'autèntic dominador de la Nacional Catalana i els play-offs s'ha mostrat com l'equip més fort, deixant enrere a Vilanova i el Picat per tornar a la màxima categoria de l'hoquei patins estatal. Les biguetanes s'han refet del cop del descens amb una temporada gairebé perfecta i ho han fet a base de convicció. Entramos heridos, ¿no? Y cuando tú entras herido y has sobrevivido, ¿vale? A la que las cosas te van yendo bien, ¿vale? Te vas siendo más fuerte y te lo vas creyendo. Y creo que hubo un momento, un clic, que has dicho, bueno, estamos aquí y lo vamos a poder, ¿eh? Jo crec que ha sigut estar unides, treballar-ho fins al final, tenir l'objectiu claríssim i al final les coses arriben quan treballes. El 2-0 de la sèrie final amb el Picat feia innecessari el darrer partit, que s'hauria jugat a Bigues i Riells del Fai el diumenge. Amb la victòria de dissabte, l'Orcla Bigues i Riells torna a inscriure el seu nom entre els millors equips d'Espanya. Un ascens molt celebrat tant per l'equip com per l'afició que va acompanyar-les al Picat. L'Orcla Bigues i Riells, que torna a ser d'Hockey Lliga. Felicitats. I anem a Granollers, perquè avui s'ha presentat la 24a edició de la Granollers Cup, el torneig d'handbol base més important del sud d'Europa. Una 24a edició, a més, de rècord. Queden poc més de 9 dies perquè la plaça de la Porxada de Granollers presenti aquest aspecte, amb milers de nois i noies que participen cada any a la Granollers Cup. El que és considerat el millor torneig d'handbol base del sud d'Europa torna a trucar a la porta de la comarca i aquest migdia ha estat presentat a l'espai BMG del Palau d'Esports de Granollers. Una 24a edició de la Granollers Cup de rècord, amb 44 equips més que l'any passat, fins a un total de 468 equips. I aquest any volem explicar-vos que comptem amb 468 equips participants, que són 44 més que l'any passat. O sigui que aquest increment d'equips, la majoria són de la categoria alevina, que són els més petits que venen a participar, però, com sempre diem, no només és els participants que venen a jugar, sinó totes les famílies i els acompanyants que venen, i al voltant de 7.000 participants vindran a jugar amb vol a la nostra ciutat. Enguany, la Granollers Cup comptarà amb més de 7.000 jugadores i jugadors de fins a 21 anys, vinguts de fins a 21 països de 3 continents diferents d'arreu del món. Una 24a edició que comptarà per primera vegada amb equips nord-americans i grecs, i on es jugaran més de 400 partits al dia. Una edició de rècord que ha canviat de director, ja que aquesta és la primera edició sense l'ànima mater de la Granollers Cup i un dels seus fundadors, Josep Blanchard. És un any en el qual
no ha sigut fàcil. És el primer any que no hem tingut el pare del Pol, el Pep, dirigint la Granollers Cup, i per tant la junta directiva ha tingut que fer un esforç gran i hem tingut que participar més d'un. L'augment de participació d'aquesta Granollers Cup 2024 ha obligat el Club Balonmano Granollers a mirar més enllà de les seves fronteres i a banda dels municipis que ja formaven part de la família de la Cup, Canovelles i les Franqueses del Vallès, enguany s'hi afegeixen Montornès i Cardedeu. Al final és un torneig, sí, amb seu a Granollers, òbviament Balonmano Granollers és qui l'impulsa, però que irradia territori i fa territori. En parlava l'Abel, també d'identitat de territori, d'orgull de territori i de generació d'ocupació i riquesa econòmica també. Apostar per esport, ja ho sabeu, educació, valors, i mobilitzar 7.000 jugadors acompanyats doncs, de ben segur de famílies, entrenadors, doncs això és dinamitzar també l'economia del territori i per això l'esport un gran motor transformador i com a Diputació de Barcelona no podíem fer res més que estar una vegada més al costat de l'Ajuntament de Granollers, com ho hem estat de manera intensa amb el tir, amb el preolímpic, amb un mundial i ara doncs, amb la Granollers Cup, que dona nom a un dels tornejos més prestigiosos de l'handbol al país. Una 24a edició que aixecarà el seu taló el dimecres 26 de juny amb la cerimònia d'inauguració que es podrà seguir en directe a l'Info Vallès tant en el seu tret de sortida a la Porxada com durant l'acte que tindrà lloc al Palau d'Esports. A banda, també es podran seguir les finals del diumenge 30 de juny, les juniors per la TDT de la xarxa i BOTV i a partir de la 1 de la tarda la resta de finals en directe a través de l'estreaming de Vallès Oriental Televisió. La Real Federación Española de Balonmano quiere imponer la medalla insignia de oro al mérito deportivo a Pep Blanchard Santa Creu. Veieu, Josep Blanchard Santa Creu, el qui fou gerent del Club Balonmano Granollers i fundador d'aquesta Granollers Cup, va rebre aquest dissabte la insígnia d'or al mèrit esportiu de la Real Federación Española de Balonmano, una insígnia que es va entregar com a reconeixement de tota la seva trajectòria al capdavant del Club Balonmano Granollers. Un acte a Santander on també es va voler tenir un reconeixement pòstum a la figura del recentment desaparegut Joaquim Planas, president del Club Balonmano La Roca. Y muchas gracias por todo lo que ha dado nuestro deporte. Y otro histórico del balonmano español. I anem ara a Belgrat, on aquestes setmanes s'està realitzant el Campionat d'Europa de natació. La setmana passada us explicàvem la medalla d'or de Txell Mas en equip tècnic. Doncs bé, ara us hem d'explicar una altra medalla d'or, en aquest cas una medalla d'or en duet mixta de la nedadora del Club Natació Granollers, Mireia Hernández, que ha aconseguit aquesta medalla d'or fent parella amb Denis González a la rutina tècnica en el Campionat d'Europa, com us dèiem, de natació i en concret de natació artística que està tenint lloc a Belgrat. És la quarta medalla del combinat espanyol en aquests europeus de Belgrat. I a les Franqueses del Vallès aquest cap de setmana el twirling ha estat protagonista amb el Campionat d'Espanya de base Twirl for Fun, un Campionat d'Espanya que ha tingut el Club Twirling Les Franqueses com a club anfitrió. El Club Twirling Les Franqueses ha estat l'anfitrió aquest cap de setmana del Campionat d'Espanya de twirling de base Twirl for Fun, que ha tingut lloc al pavelló del carrer Girona i que ha portat a casa nostra fins a 260 esportistes de fins a 20 clubs diferents d'arreu del territori espanyol. La veritat que pel nostre club és un plaer poder estar aquí avui perquè és la primera competició que organitzem nosaltres, per tant, ha estat la veritat que tot un èxit i a més, doncs, el ser una competició tan important com la que és un campionat d'Espanya doncs, encara ens omple més d'orgull. Una competició en categories d'iniciació i de nivell B, que va començar dissabte a les 9 del matí i va posar el seu punt i final el diumenge passades les 7 de la tarda. Una jornada de diumenge on van tenir lloc les finals tant individuals com d'equip i
i en les que també han estat protagonistes les esportistes del Club Twirling, les franqueses. Doncs, bueno, es passen una mica de nervis, però entre totes les companyes ens recolzem unes a les altres i ens ho passem molt bé i estem aquí per disfrutar i que l'important és participar i ja està. Un campionat d'Espanya que, a banda de les esportistes, ha mobilitzat un gran nombre de gent al voltant del pavelló granollerí en unes jornades que han suposat tot un repte pel club anfitrió. A nivell d'organització fa moltes setmanes que portem preparant aquesta competició i amb molts preparatius que venen de molt abans i a més ahir vam venir aquí molt d'hora, a les 3 de la tarda ja érem aquí per començar a preparar tot el que era doncs, tota la decoració i tot el que necessitàvem a nivell organitzatiu i aquest matí també hem començat molt d'hora, a les 6 del matí ja érem aquí, per tant serà un cap de setmana molt intens, però bueno, ja es gaudeix. Una competició que s'emmarca dins els actes de celebració de les franqueses Vila Europea de l'Esport 2024. Preparada, música. I abans de deixar les franqueses, dir-vos que l'equip infantil femení del vòlei les franqueses ha acabat campió de Catalunya de preferent. I ara sí, deixem les franqueses, anem a Canovelles, on aquest dissabte ja ha tingut lloc un campionat especial, un campionat diferent, el The Big Boss Championship. Empresaris lluitant contra empresaris. L'International Gym de Canovelles va ser l'escenari aquest dissabte d'una vetllada singular de Muay Thai de Big Boss Championship. En aquesta ocasió, 10 empresaris aficionats a l'esport es van enfrontar en 5 combats. La idea que surgió entre alumnos que hacen entrenos personales, son empresarios de la zona, y es una idea que hacemos un evento deportivo en el cual se enfrentarán empresarios contra empresarios en reglamento de boxeo de Muay. Lluís Lloret està l'impulsor d'aquest esdeveniment, reptant aquests esportistes que normalment practiquen el Muay Thai com a afició, ja que no poden competir professionalment. La jornada tenia com a objectiu que els participants gaudissin més que no pas guanyar. Con empresarios está Ferreyes Valle, Novatec Innova, tenemos la farmacia Banús, tenemos odontología Brun y tanto, son 10, en total son 10. El Big Boss Championship va reunir més de 150 persones entre aficionats i amics a l'International Gym. Els assistents van ser els encarregats de decidir el guanyador de cada combat, sense tenir en compte els knockouts reservats per a la competició professional. Que hagan un buen trabajo técnico, pero no la contundencia y la potencia de un knockout, que es al nivel deportivo profesional ir al 100%, es para que se lo pasen bien. La jornada va ser un gran èxit i es preveu que se celebrin més edicions en el futur gràcies a la gran participació i bona acollida que va tenir. Realment una iniciativa diferent, una iniciativa divertida de l'International Gym i de Lluís Lloret. I acabem amb el 45è aniversari del club Shiwari, el club que va dur a terme aquest 45è aniversari al poliesportiu de Corró de Vall. 45è aniversari del Club Esportiu Shiwari a les Franqueses, Vila Europea de l'Esport 2024. Una jornada celebrada aquest diumenge a la zona esportiva de Corró de Vall amb la participació d'aproximadament 150 alumnes. Al llarg de la competició, els jutges van tenir en compte diferents aspectes per premiar els participants. Tienen en cuenta cómo trabajan, las posiciones, la actitud que tienen, la fuerza que hacen, el control y bueno, y que vayan correctamente. Competir en aquest esport no ho és tot i els alumnes ho saben. Un dels aspectes més importants i els que més gaudeixen són els companys i divertir-se practicant la kata. Els somnis i els reptes assolits són els detalls en què el club vol incidir perquè els alumnes es superin dia a dia. Pot ajudar a quan et venen a fer mal, per defender-te i perquè estàs amb els amics i t'ho passes bé. És evident que no totes les posicions són les més còmodes de fer, però el Zenku Shudachi no només és la preferida dels professors, sinó també pels alumnes. Doblegues la cama de davant i la de darrere la deixes estirada. El Shikodachi. Repartes el peso entre las dos piernas. I el Neko Asidachi també són algunes d'elles. Se pone el pie delante con un 10% de peso y la pierna de atrás con un 90%.
para poder moverla rápido. Els jutges no només van entregar els clàssics trofeus als millors de cada categoria, sinó que també n'hi havia algun més d'especial entre les medalles. Això sí, la graderia es va omplir de familiars i amics per animar els participants. I és que en aquestes competicions no hi ha res millor que veure la cara i il·lusió dels infants quan se'ls premia pel bon treball. Doncs hem arribat al final. Us deixem ara amb una nova edició del programa Va passar aquí, que avui, per cert, té lloc a Granollers. No us ho perdeu perquè coneixerem una mica més les interioritats d'una fonda, vaja, què dir, de la Fonda Europa. Avui coneixerem una mica més de la Fonda Europa de Granollers en el programa Va passar aquí. Nosaltres posem el punt i final. Tornem demà, com sempre, puntuals a la cita amb la informació a partir de les 8 del vespre. Fins demà. Bona nit.